pel·lícula que va fer coincidir per primera vegada Javier Bardem i Penélope Cruz a la gran pantalla es va rodar en Pare Cardedeu. És per això que vam anar a gravar la presentació i vam parlar amb el director Vigas Luna, que parla de la importància de Tele Cardedeu. I atenció, perquè aquest micròfon va entrevistar a la mateixa, però molt més jove, Penélope Cruz. I per cares conegudes, les de Cardedeu. Després podrem veure un recorregut pel tal com eren i com han canviat alguns dels membres de l'Star System del nostre poble. Ja fa dos mesos es va estrenar la pel·lícula Jamón Jamón del director espanyol Vigas Luna. Algunes escenes d'interiors d'aquesta pel·lícula es van rodar a Cardedeu. Aprofitant una miqueta aquest fet com a excusa, Televisió Cardedeu va estar a la presentació de Jamón Jamón i va poder agafar algunes declaracions de Vigas Luna i fer una entrevista a dues de les protagonistes de la pel·lícula, Ana Galiena i Penélope Cruz. Les seves paraules les hem recollit en aquesta notícia. Encara sou a temps d'anar a veure en alguns cinemes de Catalunya la pel·lícula Jamón Jamón, de Vigas Luna, de la que es van gravar algunes escenes interiors a Cardedeu. Un film estrenat ja fa algunes setmanes i que encara es manté les cartelleres. Jamón Jamón ha estat una producció esperada des de molt temps abans d'iniciar el seu rodatge. Els ingredients humans i de guió de què disposava el projecte pronosticaven una pel·lícula que no compartiria el trist destí que massa sovint segueixen moltes produccions catalanes i espanyoles, un destí sense pena ni glòria. De moment, Jamón Jamón està sent un film que resisteix amb força la competència de les superproduccions estrangeres. Un cinema sorprenent i arriscat, com és l'habitual de Vigas Luna, i sobretot un cinema molt, molt de la terra. Pernil, truites de patates i oli d'oliva van fer de decorat en l'original presentació que es va dur a terme al peu de Montjuïc poc temps abans que s'iniciés el rodatge. Ràdio Televisió Cardedeu va assistir en el seu moment a aquesta presentació, aprofitant per recollir algunes impressions del director. Vigas Luna, prou conegut per alguns dels seus anteriors films com Les edades de Lulú, Angoixa o bé Bilbao, s'explicava així. Bueno, és una pel·lícula que sempre dic que té molt oli d'oliva, moltes truites de patata amb ceba, molt de pols, camions, carreteres, els ròdols molt negres i una escena d'amor meravellosa sota el toro de les autopistes. Jamón Jamón és una pel·lícula que és un retrat del país, una pel·lícula amb una gran ironia sobre el melodrama, amb una història molt potent i on totes les coses nostres, vull dir, des del pan tomàquet a personatges, no? El nano de la costa, del Golf GTI, el xoriço de l'interior, tots aquests personatges del país, els vull convertir en iconos i sublimar-los i fer-los personatges molt desitjats i volguts. Cardedeu, a part de que tinc família i així, sí, sí. Una ciutat i una televisió a la que li tinc molt de carinyo. Bueno, es un papel distinto de lo que he hecho antes y sobre todo tengo muchas ilusiones en el conjunto de la película, en la historia de estos seis personajes y en el toco de Vigas Luna. Yo soy una niña de clase baja que trabaja en la carretera, mi madre es prostituta, no tenemos un duro, pero cuando podemos hacemos tortillas porque cocinamos muy bien, las vendemos a las fiestas. Trabajo en una fábrica de calzoncillos y el dueño de la fábrica es el padre de mi novio. Entonces, de repente me quedo embarazada y mi novio, se lo cuento a mi novio y decidimos, nos queremos mucho y decidimos casarnos. La madre de mi novio se entera de esto y se pone como loca, dice que su hijo no consiente que su hijo se case con una simple operaria de la fábrica, que no tiene dinero y que tiene clase, ¿no? Y entonces empieza a mover los hilos para que su hijo me deje, ¿no? Contrata a un tío, Javier Bardem, que hace de chulito, no sé qué, para que me persiga, para que nuestra relación se rompa, ¿no? Y este tío que empieza a perseguirme por dinero, porque Conchita le va a comprar una moto, un Mercedes, no sé qué, al final termina enamorado de mí. Yo termino obsesionada con él, termino enamorada también y abandono a mi novio por él. Eso es una parte del lío, porque luego Ana Galiena tiene otro lío con Juan Diego, con Estefanía Sandrell y con... Hay tres y tres, ¿no? Entonces, eso es solo parte, imagínate, ¿sabes? Comprendes por qué me lío yo cuando tengo que contarlo, ¿no? Y es solo... Bueno, y luego al final nos juntamos los seis y... Pues te digo, esto hay que ir a verlo, porque además para un actor es muy difícil explicar cómo es su personaje. Tú lees un guión y sientes cosas y... No, a mí no me gusta racionalizar las cosas cuando leo un guión, empezar a pensar cómo... sino saber que te venga algo para que tú puedas transmitirle a los demás eso, hacerles sentir algo, ¿no? Pero si te empiezas a comer el coco, a pensar demasiado, te has fastidiado.
Jamón Jamón és des de fa 2 mesos a les pantalles. Ja s'ha convertit en la segona pel·lícula més taquillera del cinema espanyol de l'any i va guanyar l'Os de Plata al Festival de Berlín fa uns mesos. Benvinguts a l'emissió 670 de Televisió Cardedeu. En aquesta emissió d'avui constarà dels següents programes: Cardedeu Informatiu, l'Arxiu i el programa d'entrevistes L'altra cara de la lluna. Que en un cert moment de la seva vida han sentit l'atracció envers aquest art, envers aquesta ciència. Que ens parlaran doncs d'aquesta obra i d'altres actes que celebren a l'Institut el 22 de desembre. Que ens faran una mostra del Ball de Gitanes, en aquest cas el Ball de Gitanes de Llinars, que vindrà aquí per ensenyar-nos a què era. Primer de tot, hauran de fer 2 aularis en la part nord del que és l'edifici frontal de l'Institut. I l'import dels cursos és de 3.000 pessetes. I després, a les 5 de la tarda, hi haurà un partit d'internacionals entre casats i solters de futbol. La història d'aquest conte està basada en un moment imaginari en què la vida està plena de símbols i de presagis. Aquesta festa del llibre cada any es fa per commemorar doncs, la festa del llibre. Però nosaltres, crec jo, que amb la junta que sortirà el proper dijous, se seguirà aquí fent coses pel barri i pel poble. Tots els dissabtes de 7 a 8, aquí el casal de jubilat. Els dissabtes de 7 a 8, ja sabeu. I el que té de peculiar aquest GR és que recorre un itinerari des de Sant Celoni fins a la Beguda Alta, passant per Abrera. En les 3 reunions que havíem tingut, i aquesta era la tercera, no havia variat mai la seva oferta que van donar-nos a la primera reunió. La gent ens ho passem molt bé, llavors això serà a les 11 del vespre, 11:45, no? Aquesta era la tasca que em vaig intentar, que em vaig fixar i crec que ho he aconseguit. De moment tots estan contents d'haver-ho fet i tots diuen que volen continuar fent teatre. En aquest cas són 5 municipis, Cardedeu, Llinars, Cànoves, Sant Antoni i Sant Pere. Ja que hi ha hagut una incorporació de la colla dels petits, una colla de petits cardedeuencs. Que l'any passat no hi era. Que no hi era l'any passat i aquest any ha aparegut. I estarem allà els pares amb els nostres fills perquè no ens tanquin l'escola. Bé, he entrat al camp, substituït a l'Albert Fort, i m'ha vingut un tirador al centre i he vist el forat i he entrat. I vull dir, m'han fet l'hòstia i no sabia què havia fet amb la pilota tampoc. Sí que havia tirat endavant, però vull dir, realment no ho sé. És un altre món. Una altra manera, van amb uns altres ganes, no més bones ni més dolentes, sinó van a competir. I volíem fer primer de tot un preu popular perquè volés venir pues, molta gent. Vull dir, nosaltres ens ho veníem de muntar de la manera que fos doncs, per donar aquests 3 mesos d'estament senyal.